Carnet de conduir nou. A partir del 2024, els menors de 16 i 17 anys van a poder conduir el nou carnet B1. Però què opina la gent del carrer? ¿Estan a favor o en contra? Malísima idea, la verdad. Totalment a favor. No lo veo un cambio tan significativo. En altres països se pot conduir en 16 anys, crec, no? Per exemple, a Estats Units sí que se fa també als 16 anys. Son niños muy pequeños, muy jóvenes todavía. Mentre s'eduque a la gent que ha de conduir-lo, pues, me pareix bé. No ho sé, això, Es un peligro. Perquè si ja mos volen llevar als majors el carnet, t'imagina't els de 16 anys que no tenen d'ací molt, donar-li-lo. Veo muchos riesgos, la verdad. Dona igual l'edat, si tenen bona formació i estudien i se preparen, la veritat és que l'edat me dona un poc igual. Si tienen límite de velocidad, al final no sé si es tan diferente a las motos. Y aunque esté limitado a 90 por hora, lo que sucede es que estás perjudicando al tránsito, bueno, a la circulación de otros conductores que van a una velocidad, por ejemplo, de 120 km por hora por la autovía o por la autopista y se encuentran con vehículos que van mucho más lentos y puede producir accidentes. A mi em pareix una bona solució, més lo de la sostenibilitat que lo de fer als menuts, però bueno, me pareix bé igualment. Dentro de una ciudad, pues podría ser, pero salir a vías interurbanas no lo veo, la verdad. No tendrán experiencia y será delicada la cuestión. Els 18 ja està bé.